Les jornades de l'arròs de València tenen un clar objectiu: potenciar València com a destí gastronòmic, a més d'aportar valor al turisme, a la gastronomia i a la ciutat. Amb les jornades de l'arròs de València ajudem a potenciar la gastronomia valenciana, a donar a conèixer la nostra cultura, els nostres costums i la nostra llengua. Amb les jornades de l'arròs de València donarem a conèixer les distintes varietats d'arrossos com cendra, marisma, albufera, balilla i sollana. Del 20 al 25 de juny, Adolfo Cuquerella, del restaurant La Granja de Sueca, una vegada més i després de l'èxit als Pirineus, deixa la neu per viatjar a Granada, al mesón de Pepe Quiles, per difondre la cultura de l'arròs, entre elles la paella valenciana o l'arròs de la Valldigna. Gràcies als patrocinadors València Turisme, Diputació de València, Turismo Ciudad de Granada i Granadacart, Cervezas Alhambra. Col·laboren Arroz Daxa, Arròs de València denominació d'origen, Vinya Pomal, Bodegues Bilbaïnes, Gastrònoma i Fira València.